Nosaltres som d'en Pans, la Montse i jo. Què saps d'en Pans? Jo vaig conèixer a través d'un amic que tinc al Bages, que es diu Pep Guardiola, que m'ho va dir i em va dir que hi havia una fundació extraordinària. Jo tinc una fundació, però, diguem, no està aquí, sinó que està a l'Àfrica. I a mi el tema de les ONG sempre m'ha interessat molt i el Pep em va dir, escolta, mira't això. Llavors vaig anar a una conferència que va fer el Pep a Manresa, vaig conèixer el Toni i a la Joana i a tot de gent que vam anar a dinar després i després vam xerrar diverses vegades, ens vam trobar casualment amb conferències de fundacions i tal. Amb el Toni vam coincidir em sembla que és a Vilafranca, amb una associació similar que hi ha a Vilafranca, i de sobte un bon dia em va demanar si volia formar part del Consell Assessor, em sembla que és, i em va encantar que m'oferís la possibilitat de pensar i de col·laborar, aviam com podia innovar. I la gran característica d'en Pans és la capacitat d'innovar, de provar coses noves, que no sabem si funcionen o no, però això és la innovació. Provem, no? Ara proves, venem xocolatines, no funciona, fora xocolatines, venem ninos, i si no ven ninos, fora ninos, venem flors, no? Anar provant, i aquesta capacitat de provar coses noves i capacitat d'innovar és el que fa en Pans una cosa única al món. I a mi, a banda de la mida humana de la gent que en forma part, que a mi sempre m'ha impressionat, el Toni el trobo un ser extraordinari, però a banda d'això m'interessa molt aquesta capacitat que té sobretot el Toni, però tot l'entorn de fer coses noves sempre, no? Anar provant. I a vegades al Consell Assessor li diuen, escolta'm, no feu tantes coses. I jo li dic, no, més coses. Ja sé que sembla una bogeria, però és que si no s'innova. Moltes d'aquestes coses no funcionaran, però és que la innovació és això. La innovació és provar coses, la major part de les coses noves no funcionen, però n'hi ha una que sí. Llavors aquella que sí, pom, aquella l'agafes i la fas grossa. I llavors segueixes provant. I llavors, com que a mi aquesta manera de fer la trobo fascinant, doncs de seguida que em van proposar de col·laborar vaig dir que sí.